Santorini és una petita illa grega i es diu que és el paradís del parkour perquè és com un oceà de terrats blancs i blaus i ofereix un munt de possibilitats per practicar parkour, que és l'art del desplaçament. Santorini té una màgia que cap lloc té. Hi poden haver molts llocs, moltes zones, increïble, però no com Santorini. Portàvem tota la vida somiant amb aquest viatge. Vam dir, ara o mai, perquè el millor moment és ara, no n'hi ha un altre. Com sempre, vam anar-hi amb pocs recursos, dormint pels terrats, menjant pel carrer. I fer totes aquestes coses que tant ens agrada fer. Però el més important per nosaltres era viure una aventura junts amb el David, disfrutar al màxim dels dies i crear records per la resta de la nostra vida. Quin és el pròxim plan? Bueno, el pròxim plan jo crec que es pot dir, no? És oficial que ens anem a Santorini. És el paradís dels terrats blancs i blaus i allà hi serem la pròxima primavera. I allà ja no sé què pot passar. COVID-19 is spreading faster in the world, including the US. Quan ja teníem tot el viatge planejat i estàvem a punt de marxar, Va vindre el Covid i va fer... I va dir, vale, m'ho enduc tot i ja us ho fareu. com tothom va tocar quedar-se a casa, esperar, somiant que algun dia podríem fer aquest viatge. A finals d'estiu vam agafar bitllets només d'anada pel que pogués passar. Potser no és la millor situació, però és que a vegades quan et penses molt les coses és quan ja és massa tard. Per arribar a Grècia havíem de fer una escala de 2 dies a Itàlia. Un cop vam arribar a Nàpols, ens vam posar a buscar terrats per passar aquells 2 dies. Primer dia. Vam trobar una mena d'edifici abandonat. Un hotelazo, bàsicament. I allà dalt vam plantar les hamaques. Què va passar l'endemà? L'endemà... Vaya desastre. No sé ni per on començar. Jo crec que acabaríem abans si diem què no ens va passar. Ens vam llevar, Obre un home a la porta i surt una miqueta molt enfadat. van venir els veïns a fer-nos fora, no gaire amablement. I vam marxar com corrents, així com per una escala interior. I quan havíem aconseguit escapar, vam rebre un correu de que ens havien cancel·lat el vol cap a Grècia. Vam marxar corrents cap a l'aeroport Ens vam ficar a parlar amb les agències. i no hi havia vols en els pròxims 15 dies. Estàvem a mig de Nàpols, perduts. Va tocar buscar nous terrats per passar aquells dies i decidir si tornàvem a casa, si canviàvem el pla. Després d'aquest dia tan dur, No les teníem totes, però algú ens arribava per aquí que deia arribareu a Santorini. i al llevar-nos vam buscar opcions i vam trobar un vol. De Milà cap a Santorini. El problema era arribar a Milà, que és a l'altra punta d'Itàlia. Vam trobar un BlaBlaCar, el qual el nostre conductor i gran amic, Davide. I al cap d'unes hores estàvem rumb de Nàpols fins a Milà i ens esperaven 8 o 9 hores de viatge, quasi 800 quilòmetres de cotxe. Davide és un personatge. Després de tot el dia, ja de nit, vam arribar a Milà. Bueno, David, primer de tot, felicitats pels teus 18 i explica quin ha sigut el teu regal. El meu regal ha sigut passar estar al carrer, patadíssim de fred i dormint com supertirats aquí. Te guais. Ens ha acollit un noi amb el que he dit que anàvem cap a Milà.
El Pavel era un noi italià que molt amablement ens va acollir a casa seva els dies que estàvem a Milà. Un bon rotllo increïble des del primer moment. I allà vam fer els clàssics dies d'entrenament de parkour, que bàsicament és passar-se tot el dia al carrer, els locals t'ensenyen els llocs on ells entrenen. Dai cazzo! Sì così, grandissimo! Es lindo lo que has hecho. El Duomo. Bon appetit. Oh, grazie. Bueno, jo vaig fer als 18, un dia increïble. Jo al final crec no, és el millor compleanys que he pogut tindre. Va, David, has de demanar un desig. Però no em vaig fer soroll. 18 is an important age. Bravíssimo. Jo crec que tots ja es poden imaginar quin desig vaig demanar. Acabant l'escala de 5 dies. El bon sopar. No locura, fins una va dir. Santorini, here we go. Clica algú. Ho tenim? Uau. Segona escena. Sempre és tota una experiència quan arribes a un lloc nou perquè tot és diferent. Els colors, l'arquitectura, la gent... És molt difícil descriure com t'hi sents allà. Santorini ja va començar rebent-nos d'una manera increïble. De seguida no ens vam poder aguantar les ganes. Que literal va ser el primer carrer que ens vam trobar amb la primera cúpula de totes, enfilats cap amunt. I quan vam arribar allà dalt va ser com... O sigui, el del paradís és que és real, amb els terrats blancs, colors pastel... O sigui, t'entraven unes ganes de cridar que ho feies. Bueno, després d'una setmana de vols cancel·lats, travessar tot Itàlia, hem pogut arribar a Santorini. Llavors vam començar primer aprenent com relliscar. O sigui, Santorini era literalment anar lliscant allà per tots els terrats. Volíem explorar cada racó, pujar tot arreu i crear línies per desplaçar-nos de punta a punta dels llocs. Vam començar a adaptar-nos, no? A fer equilibris pels murs, a veure les tècniques d'escalada. I un exemple molt bo va ser una de les torres que vam trobar bastant altes, que hi havia diverses maneres de pujar. I el Biel va entrar com una miqueta per dins de la torre, modo escalador. Y aquí pasa un ninja y te enganches d'aquí dalt. El parkour és molt adaptatiu I cada persona té la manera d'aprendre i de fer única. llavors el David no ho va acabar de veure clar i va triar d'anar per fora. I t'havies com de llançar i agafar-te a la part de dalt. Oh, fuck. Amb 2 pisos de caiguda, que feia una miqueta de mal rotllo, la veritat. Després d'unes quantes proves, vaig dir, vale, em sento prou segur, m'hi vaig llançar. Olé, tio. Que bona. És el guai del parkour de superar els mateixos obstacles, però de diferents maneres. Uns cereals amb el nostre hotel Provi, 5 estrelles, vistes al mar.
Un cop ara sí adaptats a l'arquitectura, ens vam anar poblet per poblet, pujant a tot arreu. Feia una calor bastant increïble, les motxilles amunt i avall, les has d'anar pesant d'un terrat a l'altre. Una bona xitxa, Oh, que guapo! S'ha de tenir bastanta disciplina i estar bastant motivat per llevar-te cada dia d'haver dormit al terra, menjant també com pots, tot i així intentar estar al teu nivell màxim físicament i fer aquests salts i aquests recorreguts. Et veus a un límit bastant gran, però també et descobreixes com a persona i descobreixes que moltes vegades tenim un límit que no és el verdadero límit. Amb aquest tipus de projecte, i més si vas al carrer, les condicions sempre estan molt lluny de ser perfectes. No és tan diversió tota l'estona, però dins del que és el sofriment, li trobem la gràcia a currar-nos a les coses. Sabíem que seria difícil, que ens hauríem d'esforçar, però si es vol aconseguir alguna cosa a la vida mai és res fàcil. Hi ha per descansar i a la nit. Després de molts dies explorant, vam decidir anar als poblets que havíem vist en fotos i que ens feia molta gràcia. Aquests poblets tan bonics, no? A les fotos està molt bé, però darrere de les càmeres és un altre món. Estava molt massificat, molts hotels, molt turisme. Està bé fer fotos, està bé fer vídeos, però més bé estar present. Per dormir també ho vam tenir molt difícil. Allà ens era impossible, cada lloc on volíem pujar o saltar ens feien fora. De cop va sortir un home armat i amenaçant-nos de mort i vam sortir corrents. I mentre el David l'intentava com calmar, jo vaig recollir les coses. No venimos a malas. Lo siento mucho, lo sentimos mucho. Què necessites? Pensa la motxilla, tio. O sigui, m'ha tret el ganivet, però que me l'anava a tirar. Però no parava de cridar i vam fotre el camp ràpid abans de no prendre mal. Bueno, no. Vols dir alguna cosa? Estic tremolant, Joder, per un moment. Bueno, no sé si s'haurà gravat, però ens ha tret un ganivet. Avui ens han fet fora de tot arreu, ja. De tot arreu, No hi ha hagut lloc que ens fotin fora. Però provarem d'anar a dormir allà que no es veu res. La mare naturalesa. Que hi ha com una illa. Per poder passar la nit, Ens hi vam ficar com així una miqueta per la muntanya. amb la foscor. El parkour és moure's adaptant-se pel medi. Per mi l'art trobo que és com una manera d'alliberar la teva ment, de treure't absolutament tot que no sigui ara i estar centrat amb el salt que estàs fent, en fluir, en disfrutar del moviment. Quan et desplaces has d'estar 100% present i molt conscient del cos, i per això nosaltres creiem que és molt important cuidar la salut. Tant física com mental, que és fonamental, perquè jo crec que el parkour és unir ment i cos. És preparar el cos físicament per superar qualsevol situació i tenir una ment clara per poder controlar les pors. Viatjar i viure d'aquesta manera ens fa recordar
que és important no prendre's la vida tan seriosament i sovint s'ha de treure el nen que tenim dins i jugar. Dutxa a l'estil tirats. Dutxar-te amb una ampolla d'1 litro a sobre d'un banc i fer com si el teu col·lega fos una dutxa, no hi ha res que pugui pagar això. O pujar una muntanya o fer-te un bany a la platja, és com que tot s'intensifica molt. La gent que et vas trobant i coneixent pel camí, que ens vam trobar un grup de portuguesos i vam estar entrenant amb ells. Però no senzillament és el fet d'anar-te'n de viatge a un lloc, sinó d'anar-te'n de viatge amb una persona. I jo sempre ho diré, anar de viatge amb el Biel és increïble. Cadascú té una mica la seva manera de prendre's la vida, de ser feliç, però per nosaltres aquesta és la que triem. Iogurt grec, o el que sigui això. Algo grec. Algo grec. Sempre nets, Sempre. Tirat, però classe. En classe, diu. Desgraciat. Aquí més guarros. El parkour per nosaltres és l'eina més potent que tenim per créixer personalment. És el que ens motiva cada dia a entrenar i esforçar-nos i a seguir millorant com a persones. La gent et veuen saltant i no acaben mai d'entendre què és exactament o per què ho estàs fent. A mi el fet de moure'm, el fet d'entrenar, de notar-me cansat, de veure'm les mans rebentades, és el que m'omple. I el millor que pots fer és ser tu mateix, descobrir què t'apassiona. Aquesta és la nostra manera d'entendre la vida, d'expressar-nos, de sentir-nos lliures i ser creatius. Som joves i seguirem amb aquesta actitud fins que les cames ens diguin prou.